Llibre dels Salms. Capítol 111, versets de l'1 al 10. Vull lloar el Senyor amb tot el cor, en el consell dels justos i en l'assemblea. Les obres del Senyor són magnífiques, meditades per tots els qui hi troben complaença. La seva obra és gloriosa i esplèndida, la seva bondat afermada per sempre. Instituir un memorial dels seus prodigis. Benigne i compassiu és el Senyor. Va proveir els seus fidels. Sempre té present el seu pacte. Demostrar al seu poble la potència dels seus actes, repartint-los les possessions dels pagans. Tot el que ell fa és fidel i conforme a justícia. Tots els seus preceptes són permanents, establerts per sempre, i són fets amb la veritat i la rectitud. Disposar redempció per al seu poble, establir per sempre el seu pacte. El seu nom és sant i venerable. El principi de la saviesa és el respecte al Senyor. Demostren bon seny tots els qui ho practiquen. La seva lloança subsisteix per sempre més.